Aclarir que aquest punt és una modificació del pressupost que estem obligats a fer, ja que cada any, conforme acaba l'any, el 2015 ja acaba i quan s'acaba se mira aquest pressupost com s'ha executat. Si un ha administrat com toca, pot gastar-se fins a l'últim cèntim en les partides que toca, o si el pressupost està desquadrat en un sentit, pot haver un superàvit o un dèficit en funció de si els ingressos són superiors a les despeses o al revés. Si te gastes més diners que els que has ingressat tens un dèficit. En aquest cas n'hi ha un superàvit, de quasi 1.200.000 euros, cosa que tu, només entre nosaltres, ja ens vas advertir moltíssim, igual que has fet avui, que anàvem a incomplir i que anàvem al salto de la mata que dius tu, que anàvem improvisant tantíssim, que s'han trobat en un millor que no sabíem ni on estava. Resulta que està així, l'hem dut. O sigui, és que era una sorpresa. Deixaries tu en un calaix o alguna cosa? Però jo pense que no, que ha sigut degut a la gestió que hem fet nosaltres i degut a que els veïns paguen els seus impostos. Si no els pagaren, tampoc estarien així diners. El primer mèrit és dels veïns que els paguen. El destí d'aquest remanent l'has d'incorporar al pressupost, com tu bé saps, i s'ha de fer en una modificació. Per això es fa, si no, què hauríem fer? Que es quedaren ahí morts. S'han d'incorporar. I la llei ens obliga a que el destí d'aixòs diners no és capritxós on tu vulguis. Mira, a lo que faci falta al poble, no es pot fer així. Per què no es pot fer així? Perquè hi ha unes lleis que en gran part venen d'Europa, obligades a col·locar dins de la Constitució espanyola aquella modificació que la gent recorda que se feu en un cap de setmana, que obligava a tornar préstecs, doncs ens obliga en aquest cas que d'aquest milió i pico, 351.000 van a tornar préstecs. De lo que queda, també, degut a que en altres ocasions certes administracions han administrat molt malament i han destinat diners a coses que no són inversions sostenibles financerament, ara te diuen que ho has de destinar a inversions financerament sostenibles. I per això te diuen que és a inversions financerament sostenibles, no a despesa, no a lo que tu vulguis. Per això està taxat. I aquest és el motiu de dur aquesta modificació per a que aquest milió, quasi 200.000 euros, de la Pobla no es perga, sinó que s'incorpore i puguem beneficiar-se els poblans. No és un caprici aquesta modificació, no és per anar a salto de mata, és perquè per administrar bé i sobretot perquè els veïns han pagat els seus impostos, ha aparegut un remanent dins de la liquidació del 2015, que tu diries que seria negativa, ha sigut positiva en 1 milió i pico. Espere que per a aquest any 2017 també t'equivoques i també siguem capaços de fer un altre remanent positiu per a incorporar-lo en l'any 2017, altra volta al pressupost, fer més inversions, ja que serà l'obligació, mentre no se modifique les lleis estatals i ens deixen destinar-ho a despesa corrent, que també estaria molt bé. Respecte a projectes socials, t'han dit que en inversions financerament sostenibles no entren. I tot i això, algunes de les obres en concret sí que se financen així, poqueta, perquè entenem que això de fer contínuament edificis no té ningú sentit, perquè es queden anys i anys parats. Aleshores, volem aprofitar un edifici que ja existeix, que és el de llars dels jubilats, que entenem que per la ubicació, per el disseny, presta perquè en la cuina dotar-la de les instal·lacions que se mereix per a ser ja un menjador, no una cuina d'un bar i s'ha acabat, sinó un menjauret, perquè tampoc entenem que les necessitats siguin d'un gran menjador, però volem cobrir aquesta necessitat. Anem a veure com va, anem a ficar-ho en marxa, a veure si en uns mesos ho tenim i a veure com funciona. La vocació és resoldre aquests problemes socials. Jo crec que la gent ja està veient-ho, però no gastem aquest tema també per a despistar, ja que aquest remanent no es pot destinar a això. D'acord?